I per parlar del joventut el que fem és donar la benvinguda a en Xavi Ballestero. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. I parlem perquè s'estan acabant lligues, s'estan acabant competicions i no sé si els entrenaments ara de posttemporada ja han acabat. La setmana passada encara hi eren, aquesta encara hi són? Sí, ara comencen uns nous entrenaments, que són els que han de fer, teòricament, els jugadors verd i negres, tenint en compte que són molt joves, que aquesta temporada, a diferència d'altres anys, està passant una situació que no havia passat fins ara, que com que tenen més de 20 anys tots els jugadors, ja no hi ha seleccions espanyoles, ni sub-17, ni sub-19, ni sub-20, i per tant tots els jugadors tenen festa tot l'estiu. Això què fa? Doncs que hi ha hagut aquests entrenaments en el Palau Olímpic, sota les ordres dels entrenadors ajudants, i a més, a partir d'ara, el preparador físic, el Dani Moreno, fa un treball específic amb els jugadors que ho volen. Per tant, continuarà, evidentment, l'activitat en el Palau Olímpic. Està una mica parada, no? Crec que ara el club no està passant per un bon moment i, de moment, pel que jo sé, està una mica tot parat i esperar a veure com acaba l'estiu i com comença també el projecte, si en Salva continua, que té contracte en principi de continuar, veiem amb qui compta, veiem com es fa l'equip i de moment esperar. Al final són coses que han de passar, però no sé si serà aquest any o serà d'aquí 10 anys o d'aquí 5 anys, però sempre s'ha d'estar preparat perquè pugui passar. Actualment no ho sé. En principi m'agradaria seguir aquí perquè porto molts anys aquí i és casa meva, però també s'ha mirat tot. Jo acabo contracte ara, la meva primera opció sempre és estar aquí, no? Com he dit sempre, això és el meu club, és casa meva, però encara estem esperant la resposta del club. M'han dit que em volen, però encara no m'han dit més que això, i ha arribat alguna oferta de fora, així que estem veient i esperant que el club es pronunciï aviat. Xavi, preocupants potser una mica les paraules d'aquests dos jugadors perquè tots dos han repetit la paraula esperant. Sí, per mi aquesta incertesa no és positiva, perquè estem parlant de dos jugadors del planter, aquest ADN que hem dit sempre. Això si ens ho digués, i ho diem amb estima, no? Ousmane Dramé, doncs escolta'm, si no és Dramé serà Dramà, no? Però Llobet i Ventura són jugadors que saben, el coneixen el club, que viuen al club i que a més són importants, són peces importants. Per tant, aquest temps d'espera no beneficia, evidentment, a la penya. Una espera que també passa per Salva Maldonado. La setmana passada ja ens deia fins al 10 de juliol tinc temps per trencar la vinculació que em lliga amb el joventut, però de moment Xavi també està en aquesta espera de veure què passa. S'han reunit ja, club i entrenador? Es van reunir divendres i, per tant, aquí és la novetat. El Salva Maldonado continua anant al Palau Olímpic cada dia a veure els entrenaments, perquè, com comentàvem, els entrenaments els fan els seus assistents. Però el Salva compleix amb el contracte, té contracte fins al 30 de juny, de fet té fins l'any vinent, però el pot tallar, i el divendres es van reunir amb el director esportiu, amb el Jordi Martí, per saber exactament com estava el futur d'aquesta penya. El que li han garantit, i això sí que ha costat més del que s'esperava, és que la penya l'any vinent podrà mantenir, estem parlant del primer equip, no del club, mantenir pel primer equip el pressupost, i per tant això és una cosa que beneficia la continuïtat del Salva, però clar, hi ha 3 mesos de retard en els pagaments, que això no s'ha solucionat. I per tant, si no s'ha solucionat fins ara, Toni, Salva Maldonado el que vol tenir és les garanties de que si no ha passat fins ara, per què ha de passar en el futur. Per tant, aquí estem una miqueta en aquesta cau sense sortida per saber quina és la solució per garantir que els jugadors cobraran. No sentirem a Salva Maldonado, però sí que és veritat que això és el que ha apuntat, el que va apuntar una mica aquí, Xavi, i el que ha dit també després. El que està clar és que no vol començar un projecte, i encara que porta ja 5 anys, sabent les dificultats que hi ha al club, i per tant, doncs ell el que vol és saber què hi ha exactament, no? Com marcaven, com és lògic. Un altre que sí que sap alguna cosa és Xavi Alberto Valde, perquè ha sigut seleccionat, no seleccionat, diguem-ho bé, ha sigut preseleccionat per l'estatal. Sí, hem de dir, en aquest cas puntualitzarem una miqueta, no? S'ha donat la llista de 24 jugadors. Evidentment, la feina que ha fet durant aquesta temporada en el seu primer any com a jugador només de la Lliga ACB li ha servit per guanyar-se una d'aquestes 24 places. Hi ha 24 jugadors preseleccionats,
Són 24, que aquí hi ha una mica de trampa, són 24 jugadors que s'han de donar una llista a la FIBA, s'havia de donar abans de la setmana passada, per tant, a Valdellés és un producte de futur. Evidentment, el jugador, vam anar a parlar amb ell divendres i està realment molt satisfet. Pues nada, muy contento, muy orgulloso. Creo que es un poco pues un premio, una recompensa, pues el trabajo durante la temporada y nada, y si finalmente voy a entrenar con ellos, pues como el año pasado, a vivir la experiencia con los ojos bien abiertos, aprender y a disfrutar. No sé si cambiará mucho. Este año se están preparando para los Juegos Olímpicos, que es algo, pues yo creo que prácticamente lo máximo que puede jugar que puede hacer un deportista y bueno, y van a estar muy centrados en la preparación y bueno, a vivir este proceso con todas estas estrellas, pues puede ser muy interesante. Así que si voy, pues estaré muy atento a todo lo que hacen. Un objetivo, algún día llegar a estar en la selección. La verdad que aún lo veo bastante lejos porque todavía no he hecho nada y hay muchos grandes jugadores por delante, pero bueno, sí que es verdad que llevo una trayectoria en categorías inferiores, que creo que estoy haciendo las cosas bastante bien, paso a paso, con tranquilidad y espero algún día llegar al nivel para estar ahí. Canviem de tema, seguim una mica lligats en formació, igual que la Valde, però anem a parlar del Campionat d'Espanya infantil que ha començat aquesta setmana i on, evidentment, hi té representació, Xavi, el Joventut. Sí, recordem que la penya, el Campionat d'Espanya infantil, sempre tanca la temporada de bàsquet de formació. Ja s'ha disputat el Campionat d'Espanya júnior, també el cadet, i per tant el Fiat Joventut que surt com un dels favorits en aquest títol. Quan diem un dels favorits, diem per estar entre els 4 primers, que això ja seria un èxit. A la primera fase hi va guanyar de 30 amb molta solvència, la primera fase bastant assequible, amb rivals de poc talent, i veurem en els creuaments de què és capaç aquest equip del David Jimeno. Com sempre, tot es pot millorar, però sí que el treball del bàsquet base, que sempre intentem que sigui sobretot de dedicació i d'esforç, i sí que crec que seguim sent referents. Una temporada molt maca, d'acord, els nanos han evolucionat molt bé, que és el principal objectiu del Joventut, i arribem amb ganes, ja que és el tram final i és el moment de màxima competició, i esperem que la competició ens ajudi a seguir formant els nanos i contents. Recordem que els dos equips van jugar a la final de la minicopa, el Madrid, que és el gran favorit, i la penya, veurem si es repeteix, i també el David Jimeno, l'entrenador de l'infantil, és el director del bàsquet base, i hi ha preocupació des del planter de la penya perquè hi ha generacions, Toni, últimament que no estan sortint tant jugadors com fins ara. La inversió en jugadors del planter ha baixat a més de la meitat respecte a fa 6 anys, i vam parlar amb el director esportiu del bàsquet base perquè ens digués exactament com veu el futur del bàsquet base de la penya. El que fa falta al club són més recursos econòmics. Vull dir, crec que amb més recursos econòmics funcionaria molt millor. A nivell de recursos humans crec que estem en un bon moment i la implicació de totes les persones és màxima, però sí que crec que si volem un planter de primera hem de tenir uns recursos econòmics com a mínim al mateix nivell. Penso que és un mèrit no nostre, sinó d'anys, d'història. Penso que aquí, perquè jo aquest any estic responsable, o els entrenadors que estan aquest any, això no és mèrit nostre, és mèrit que el Joventut, gràcies a Déu, fa molts i molts anys que treballa amb una mateixa metodologia i amb unes mateixes idees, i això fa que els fruits encara els anem tenint. La idea és que d'aquí 20 anys encara volem seguir que això sigui així, i perquè això es pugui mantenir, l'estructura econòmica ha d'anar de la mà. Un desig, el de David Jimeno, va lligat amb moltes coses que hem anat parlant aquestes darreres setmanes, i un dels temes que quedava una mica així a l'aire, i ja ho fem per acabar l'apartat del Joventut, Xavi, és el tema del patrocinador. Deies que s'estava treballant en un nou patrocinador, no sé... Sí, d'entrada el que podem garantir és que el 30 de juny es podria acabar el contracte amb Fiat, que hi ha un any més de contracte, però per tallar-lo, per tant, fins al dia 1 de juliol no es pot saber. El dia 1 de juliol ja hi haurà un patrocinador, per tant, el club ha fet la feina, ha fet els deures, i això pot garantir l'estabilitat com a mínim en aquest pròxim any. Veurem en els pròxims dies si podem aconseguir quin és el patrocinador per poder-lo explicar. Molt bé, Xavi, doncs que vagi bé, ens veiem la setmana vinent, a veure si amb més coses podem tenir. Nosaltres el que fem és canviem i ens n'anem a parlar de poliesportiu.